acte que hem titulat Raons o un sí raonat, en el que encara estem buscant raons per votar el pròxim dia, el pròxim dia 1, votar en aquest referèndum al qual el govern de Catalunya ens ha convocat. Bé, tenim una taula, aquest acte està organitzat per Moviment d'Esquerres. Moviment d'Esquerres és un partit que va néixer de militants, per una banda, del PSC ja fa una colla d'anys, i que ha anat evolucionant fins a arribar doncs, a participar en coalicions, bàsicament amb l'Esquerra Republicana, els ajuntaments, també el Parlament Europeu i també amb Junts pel Sí. Bé, mireu, tenim una taula de luxe, tenim Alfons Palacios, tenim l'Ernest Maragall, tenim la consellera Meritxell Serret, tenim el Jordi Cendra i tenim a la Montse Palau, que ells ens hi han desgranant raons pels quals encara el dia 1 hem de convèncer-nos, hem de tindre clar per solucionar aquesta situació del referèndum i aquesta situació a Catalunya. Mireu, jo us presentaré Alfons Palacios. Alfons Palacios és nascut a Sevilla, però viu a Catalunya des dels 9 anys, concretament a Mataró, i va viure també 15 anys a Arenys de Mar. És enginyer informàtic i actualment és professor del grau d'informàtica i gestió de l'Escola Superior Politècnica del Tecnocampus de Mataró. Actualment és el president del Moviment d'Esquerres i justament l'assemblea que el va escollir va aprovar que Moviment d'Esquerres era un partit socialista, sobiranista, català, que aposta pel dret a l'autodeterminació a partir d'un referèndum final que pugui ratificar la voluntat dels catalans i esdevenir una república independent. Alfons avui està aquí per presentar-nos sintèticament, no s'allargarà, m'ho ha assegurat, la campanya de Socialistes pel Sí. Hola, bona tarda, encantat d'estar aquí a Tarragona amb tots vostès, tots vosaltres. Són socialistes que estan en contra del procés. Hi cabem molts socialistes, Moviment d'Esquerres i altres companys, que estem absolutament, absolutament darrere del dret a decidir. De fet, el dret a decidir és una característica del PSC des del principi, des que es va fundar el 78. No sé com és que alguns companys han abandonat aquesta línia. Estem absolutament compromesos amb el dret a decidir, absolutament compromesos amb el referèndum, absolutament compromesos amb el sí en un altre. I que havia de sortir perquè el concepte socialista no s'associés només a una forma de veure les coses. Que també hi ha socialistes, molts socialistes, que estem a Junts pel Sí, per una diputada mare que ens ha mitjana Junts pel Sí, lluitant amb tots els altres, amb moltes altres companys en aquest viatge, per aconseguir l'1 d'octubre un dia històric, un sí rotund. Hem fet aquesta campanya per tota Catalunya, són actes de Junts pel Sí, per crear aquest debat sobre les raons, que parlarem avui, les raons del sí. La campanya nostra té dos eixos principals. Tenim un primer repte, que és fer que la gent vagi a votar, sobretot perquè continuem tenint molta entrada en moltes zones, el que això que diem de Catalunya frontera, gent que potser no és d'origen català, però que està compromesa amb el seu país, acabar de convèncer que vagi a votar, i si pot ser que vagi a votar que sí, però sobretot que vagi a votar. Aquest primer repte, gent com jo, gent nascut a Sevilla, muy orgulloso de haber nacido andaluz, me siento, no renunciaré, pero que en un momento de su vida decide que soy catalán, que es una cosa que quizás muchos de ustedes no han tenido que hacer porque han nacido siendo catalanes. Hay otros que lo hemos decidido después. Yo soy parte de este pueblo y con parte de ese pueblo me comprometo con este pueblo. Entonces, és treballar perquè la gent d'aquests barris de la Barcelona metropolitana doncs vagi el màxim de gent a votar. El primer compromís de campanya nostra, socialistes per sí, socialistes que decidim.
I el segon compromís, evidentment, de fer que s'omplin de vots del sí. I en aquesta idea, doncs, associar també el nom socialista, aquest socialisme que segur que farà falta en la nova república hi farà un socialista compromès amb el país, aquest que la marca socialista, que el nom socialista, que el sentiment socialista també hi sigui, també hi és en el sí. Doncs aquests són dos eixos principals i també doncs, els eixos que són part de la nostra identitat. Decidim Europa, nosaltres som un partit profundament europeista, veiem la Constitució de la República com una oportunitat per repensar Europa des de països com Catalunya, des de xarxes de ciutats com deia el president de Maragall, el compromís amb el municipalisme, construïm el país i la república des del poble, compromisos a que Catalunya necessita una dignitat democràtica, el que s'està passant, que alguna vegada diem el dret a decidir, però és que no tenim ni el dret a ser escoltats, ni el dret a ser escoltats. I, per descomptat, construir una república sinó una república social, progressista, de la que ens sentim tots molt orgullosos. Això que comentava el president Maragall, el patriotisme ciutadà. Estem en un país del que ens sentim orgullosos. Doncs moltes gràcies per estar aquí i a la vostra disposició. Bé, continuarem ara amb una tarragonina, doctora en Filologia Catalana, professora titular de la Universitat Rovira i Virgili i de l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dones i Gènere. Montse Palau va ser número 2, o és la número 2, de fet, de la llista de Tarragona de Junts pel Sí en les eleccions al Parlament de Catalunya el 2015. És, doncs, la nostra diputada al Parlament i ens parlarà de la igualtat de gènere de la nova república o del que vulguis, Montse. Gràcies. Gràcies, sí. Gràcies, Jordi, parlaré una mica de gènere, però també una mica del que vulgui. Moltes gràcies, bona nit, moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies a la gent de Més Socialistes pel Sí per haver-nos convidat a participar en aquesta taula rodona o en aquesta reunió. I m'ha agradat molt el que has dit al fons, a més guanyant, Palaus Palacios, ens falta un Jauregui aquí per acabar de fer una hegemonia de cognoms. Pel que has dit en el sentit de reivindicar el llegat, el treball socialista, per una senzilla raó, no sé si recordeu el dijous passat, com sembla que la majoria de vosaltres que éreu a la TAP, a la Tàrraco Arena, la Magda Casamitjana, la nostra companya infatigable i incansable de grup, va sortir amb un clavell i anant dient ara quan us digui una sèrie de coses, vosaltres aneu dient sí. Però va, i la primera que diu, aquí estem, aquí som els socialistes per sí, i va haver un silenci. La gent no va dir sí. I la gent va dir, socialistes? És a dir, estem en un temps que ens estan robant la llibertat d'expressió, la llibertat de reunió, els drets bàsics i les llibertats bàsiques, en què fins i tot també alguns furten noms i ideologies. I justament aquí som un moviment molt transversal, com ho és el nostre grup, el Parlament Junts pel Sí, que hi caben moltes ideologies i molts partits, com és el cas també doncs, d'aquests socialistes pel Sí, aquests socialistes que són fidels als principis de la seva ideologia i als principis del dret de l'autodeterminació. Per tant, doncs, gràcies i endavant per aquesta república que hem de fer ben transversal i després del procés constituent doncs, ja anirem cadascú aportant el nostre gra d'arena. Som aquí perquè tenim una cita el dia 1 d'octubre. El dia 1 d'octubre hem d'anar a votar. A més, el dia 1 d'octubre, els que estem en aquesta taula, estem convençuts i convençudes que hem d'anar a votar sí, per múltiples i nombroses raons, i anirem a votar sí, malgrat els impediments que cada dia pinten bastos, cada dia en pintaran més, per terra, mar i aire, que ens volen impedir. Però com deia, crec que era el conseller Turull aquest matí a la roda de premsa del govern, a cada problema hi ha una solució, a cada impediment hi haurà una solució.
no anem amb el lliri a la mà, anem amb el clavell, una cosa no és una altra, el clavell de la revolució i el clavell d'aconseguir el nostre objectiu. He dit que dues coses, simplement us vull parlar, tampoc per no allargar-nos, que són dos temes, a banda del tema de gènere que ja acabarem. Entre moltes i moltíssimes raons per votar sí, hem de votar per memòria. Hem de votar per memòria i dignitat. Hem de votar per fer net d'una vegada del règim del 78, que és un règim franquista, que és un règim feixista. I d'aquesta manera també podrem reparar la memòria de les nostres víctimes i de la gent, tota la gent represaliada. Fa pocs dies sortia als mitjans i ella mateixa ho anunciava a les xarxes i se'n vantava. La diputada del Congreso, Meritxell Batet, explicava que el Congreso havia aprovat una llei en què declarava nul i legal el judici al president Companys. Mentida, mentida podrida, que diríem. Mentida perquè simplement va ser una declaració. No es va anul·lar de cap manera aquest judici. I d'aquesta manera vam posar en pedaços pegats foradats amb una llei de memòria històrica del 2006 del govern Zapatero que no s'ha desplegat, que no s'ha implementat i que a més tampoc no hi ha ganes d'implementar-les. Al contrari del Parlament de Catalunya. Al Parlament de Catalunya vam aprovar la llei que declarava nuls i il·legals el Consell del president Companys i 70.000, només 70.000 gairebé, més consells de tot tipus, sumaríssims, no sumaríssims, del franquisme. Sí, ho vam fer apel·lant a les lleis catalanes de la República i de l'Estatut del 32. Ho vam fer travant-ho molt bé de llit i es va aprovar per unanimitat perquè si no, qui s'abstingués, el partit que s'abstingués i fins a l'últim moment tant Ciudadanos com el PP van estar jugant intentant imposar unes altres coses, tant, qui s'hagués abstingut o hagués votat que no, és que en aquest cas hagués retratat com un veritable, encara que es posi la careta, com un veritable franquista, com un veritable feixista. Per tant, una de les raons per anar a votar i votar sí a l'1 d'octubre. Si ho vam fer amb els consells sumaríssims, ho podem fer amb tota la gent exiliada, la gent dels camps de concentració, la gent depurada, la gent que va passar pel TOP, el Tribunal d'Orden Público, la gent que va passar per el Tribunal contra la maçoneria i el comunisme, la gent de la Ley de Vagos y Maleantes, anem sumant i no acabaríem. Una de les raons, per tant, és per la nostra pròpia memòria i, per tant, és, evidentment, la dignitat, la reparació, i la podrem fer en aquesta república catalana que volem fer net amb el règim del 78, fer net també amb el franquisme. I segona raó, segona i última raó per part meva, tot i que n'hi haurien moltes més. Xiques, xiquetes, dones, ens toca, ara és l'hora. Ho hem de tenir clar, diuen que les dones que si no anirem a votar o que votaran que no, és una part dubtosa. Doncs hem d'anar a votar i ho hem de fer per naltros. Evidentment, és una lluita unitària, homes i dones, però ja ho sabeu de sempre, per experiència, si no empenyem naltros el carro, no tirem. Som nosaltres qui hem d'empenyar. Voldria recordar, per diverses raons ja que som aquí i parlem de socialisme, una dona molt important, una intel·lectual socialista que va lluitar a l'antifranquisme, que no sabem el que diria avui en dia. L'any vinent es farà el centenari del seu naixement, va néixer el 1918, que és Maria Aurèlia Capmany, molt lligada a la nostra ciutat. No sabem el que ens diria. Va tenir molta presència política, va acceptar els càrrecs perquè estava enamorada políticament d'en Pasqual Maragall, com deia ella. Per tant, més o menys també podríem situar-la on estava. I un record per Maria Aurèlia Capmany, que ella explicava com va viure el 14 d'abril quan tenia 11 anys, ja la tenim la república, amb llàgrimes de la gent, dels amics, del pare i la mare que entraven a la rebotiga, a la botiga de la cistelleria, a prop de la boqueria. És a dir, per dones com ella, per dones que van lluitar en tot l'antifranquisme, aquestes dones els hi devem, però els hi devem també a les nostres filles i a les nostres netes. Durant l'antifranquisme moltes dones van estar lluitant, i moltes d'aquí ho sabeu, i moltes d'aquí hi vau participar.
en moviments veïnals, en sindicats, en els centres de planificació, com el de Tarragona, tot el bloc feminista, en els partits polítics. Però va arribar el 78, va arribar aquella transició sense ruptura, aquella transició que encara estem pagant avui en dia, i totes les reivindicacions feministes, de tots els moviments feministes, van caure de l'agenda de prioritats, van passar a un segon terme. I encara avui en dia tenim moltes causes pendents, moltes lluites pendents. Les dones, que durant el segle XX van fer una revolució pacífica, clara, que vam saltar moltes il·legalitats, vam saltar moltes lleis perquè eren lleis injustes, i encara en tenim moltes, doncs ara també podem, tenim a les nostres mans d'obrir aquest nou camí. Un nou camí en què hi ha moltes coses pendents i nosaltres, si som a primera línia, les podrem resoldre. Sigui, sobretot, la tolerància zero amb la violència, els feminicidis, les desigualtats laborals, socials, culturals, la nostra presència en càrrecs de decisió, en càrrecs de representació i, sobretot, encara molt pendent, el dret als nostres propis cossos i la nostra sexualitat. I acabo aquí. Una lluita conjunta, però xiques, xiquetes, està a les nostres mans. No ens volem, com dic sempre, ni súbdites ni submises, com el país, com Catalunya, lliures. Gràcies. Moltes gràcies, Montse. Una expressió excel·lent del que ha de ser la nova república. Anem avançant. Tarragoní, membre de PDeCAT, estat senador, conseller de l'Ajuntament de Tarragona, tinent d'alcalde, ha estat i és diputat del Parlament de Catalunya per Junts del Sí. Jordi Cendra, ben conegut de tots vosaltres, ben conegut a Tarragona, ens parlarà segurament de territori, del nostre territori, de les nostres infraestructures, de com hem d'acabar maclant tot aquest territori que és el Camp de Tarragona i que necessita solucionar des del tren, solucionar alguna autovia que encara queda i de cara a poder gaudir d'un espai amable, connectat al món i amb una mobilitat també sostenible. Jordi. Sí, ara sí, ja ho has dit tot, Jordi. Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, he d'agrair de tot cor, a més, el moviment d'esquerres que m'hagi convidat en aquesta taula rodona, però també vull fer un agraïment perquè els veig aquí davant asseguts i jo crec que és de justícia fer-ho cada vegada que és possible, no? En veure a la Rosa Maria Codines i en el Carles Sabia Gómez, jo no puc més que demanar, com sempre, i fer-los el reconeixement a l'Assemblea i a Òmnium, perquè segurament jo des de la vessant política ho haguéssim fet sense l'Assemblea i sense l'Òmnium. Gràcies a tots dos. Tots junts, efectivament. Bé, jo no sóc socialista. Coneixeu i és una evidència que jo no sóc socialista. Però no tingueu cap dubte que si fos socialista jo no podria estar en un partit que admet que acabarà donant suport a l'aplicació de l'article 155 de la Constitució de Catalunya, o jo no podria estar en un partit amb un alcalde de Tarragona que gira a l'esquena el desig i la manifestació clara de la seva ciutadania que vol exercir el dret més fonamental que té la democràcia, que és el dret de vot. I jo no podria ser del Partit Socialista de Catalunya, jo estaria amb vosaltres, estaria amb més. Em van demanar, no cal cap dir, em van demanar que parlés d'infraestructures. Vaig pensar, fàcil, fàcil, fàcil. Ja el 2015, la campanya del 27 de setembre, doncs jo vaig fer la meva guia de què havia de parlar i em vaig apuntar unes quantes coses, no? Dèiem sempre que estàvem cansats del tracte injust en infraestructures. Més de 10.000 milions d'euros en promeses incomplertes, no? L'any 2015, l'any de menor nivell inversor de la història, 9,5% dels pressupostos generals de l'Estat, 59% executat, amb un PIB, amb un producte interior brut del 8,9%. Exemples, és que els coneixeu tots. Rodalies, 400.000 usuaris
diaris, retards, avaries, incidències, un autèntic calvari, i l'Estat no hi és. Corredor mediterrani, vital per a la zona productiva de l'Estat, des del Algeciras fins a la frontera, el 50% de la població, el 45% del producte interior brut, el 47% del teixit productiu, el 46% de l'ocupació. 30 anys que és necessari, especialment també pels ports de Barcelona i de Tarragona. Recordeu, en el cas del port de Tarragona, que l'empresa Daimler, la que fabrica els Mercedes, va descartar, hi havia tres candidats, i un d'ells era el port de Tarragona. Doncs la va descartar perquè no tenia prou europeu. 200.000 vehicles any. Sabeu què vol dir això per l'economia del nostre territori. Bueno, doncs hem començat, i no sols hem començat tard, sinó que hem començat per baix. Quan la lògica era començar per la banda que està més propera a l'ample europeu, doncs hem començat per baix. Aquesta és la manera de fer de l'Estat. Ell, i segons com, el corredor acabarà passant per Madrid, no en tingueu cap dubte. La 27, vital, la comunicació de l'interior de Catalunya amb la costa. Pels turistes que pugen i baixen cada estiu, no sols de l'interior de Catalunya, de l'Aragó, de Navarra, del País Basc, per les mercaderies que també volen sortir pel port de Tarragona. Ja sabeu com està. Això sí, podem anar a Santa Úrsula, ràpid, anar i tornar al dia de la Diada Castellera de Valls i podem anar molt ràpid, perquè de moment fins a Valls sí que arriba, no? Però poca cosa més. La N340, la A7, la A7 Sud, arribes fins a l'Hospitalet. Jo vaig tenir ocasió, a mi m'agraden molt les motos, el meu fill també, ens vam anar amb un fill jo amb la meva moto i el meu germà, i anem a Jerez, anem a veure el Gran Premi de Jerez. Autovia fins a l'Hospitalet, i aleshores de pagament, si no vols anar per la 340, de pagament fins a l'aeroport de la Voló. A partir de l'aeroport de la Voló fins a Jerez, autovies gratuïtes. Autovies gratuïtes. Doncs això és la 7 Sud. I la 7 Nord no cal, la 7 Nord no cal que us ho expliqui. El nord, la comarca, la nostra comarca i la comarca del Baix Penedès, és un viacrucis. La 340 és un viacrucis. Accidents, caos, col·lapse. L'aeroport del Prat, 12 vegades més rentable que Barajas i rep 3 vegades menys d'inversió. Això sí, quan hi ha caos en els controls de seguretat, només són al Prat. No sé on estava la policia, la Guàrdia Civil, havien estat buscant paperetes, urnes, impremtes. I aquesta és la situació, podria parlar de moltes infraestructures, no? Però això sí, el Castor l'han pagat religiosament. 1.350 milions d'euros, que els han pagat tots els ciutadans de l'Estat. A mi m'agradaria fer negoci així. Si el negoci va bé, benefici. Si el negoci no va bé, indemnització. Fantàstic. És fantàstic. Aquest és l'Estat espanyol. Rescata les autopistes de Madrid que no funcionen. Autovies sense cotxes. Exemple, l'autovia de la Plata, Gijón a Sevilla, especialment el seu tram Veramente a Zamora. Té L'I+D és la intensitat mitjana diària de vehicles, però més alta del món, però de conills. Perquè de vehicles no en passen poquíssims. O a la Manxa, o àvies sense passatgers, i estacions on pugen 2-3 persones cada setmana. I aeroports sense passatgers, com ho explicava, l'aeroport de la Voló. Barra lliure total, barra lliure total. Per tot això, i em sembla que això és un motiu molt raonat per votar que sí. Però jo vull revelar clau amb el que deia la Montse, no? Jo crec que també és un tema de dignitat. I efectivament, el dia que vam aprovar el tema dels judicis franquistes, jo crec que va ser un dels dies més emocionants que he viscut com a diputat al Parlament. Per dignitat, per tots aquells que ho volien veure i que no ho veuran, no? Tots tenim un exemple. L'altre dia, ja fa unes setmanes, el president Puigdemont va dir una cosa que em va agradar. Bé, de fet, tot el que diu el president Puigdemont m'agrada, no és perquè sigui del meu partit, que també. Però crec que, en general, jo crec que tinc un actiu de país i hem descobert un gran líder, no? Deia, la nostra lluita no va començar la setmana passada, no va començar fa 10 dies, ni fa 10 anys, ni fa 100, sinó que va començar l'endemà del 1714, quan aquella gent, després de la derrota, que sabien que la història els tractaria com a perdedors, es van aixecar i se'n van anar a treballar pensant que algun dia en el futur hi hauria una generació que faria possible el que ells no havien pogut fer possible. I el president deia, aquesta generació és la nostra.
Doncs efectivament, aquesta generació és la que ho farà possible. I ho hem de fer per dignitat, la dignitat de tots aquells que no podran veure, que no veuran, però també per nosaltres i sobretot pels nostres fills i pels nostres nets. I quan dic dels nostres fills i els nostres nets, no dic els fills i els nets dels que voten sí a la independència, no, els fills i els nets dels 7 milions i mig de catalans. Perquè m'orgull quan ens preguntin algun dia, i vosaltres on éreu el dia d'octubre? Què vau fer vosaltres? Que els puguem dir que hi érem i que ho vam tirar endavant. Nosaltres, els diputats de Junts pel Sí, hem fet la nostra feina. Ara ja no estan en les nostres mans, estan en les vostres, estan en les mans del poble. I per això som imparables, perquè tanta democràcia no la pot aturar ningú. I jo acabo amb una frase que m'agrada molt fer-la servir perquè l'enyorem molt i li hagués agradat tant també ser-hi i treure-ho endavant. No estem aquí buscant un somni. Nosaltres som el somni. Oriol Casals, moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies per estar aquí, gràcies per acompanyar-nos i gràcies per les paraules que ens has dedicat. Evidentment, nosaltres tampoc podem estar en un partit que ha fet el que ha fet i està fent el que fa. Mireu, Ernest Maragall, amb alguns membres d'aquell anomenat sector catalanista del PSC, va participar el 2012 a la manifestació Catalunya Nou Estatut. Desmarcant-se de la posició oficial del partit. Últimament es parla molt de desobeir. Jo crec que el primer que va desobeir, en tot cas a la línia del seu partit, va ser l'Ernest. I per tant, de lliçons de desobediència, en aquest sentit, l'Ernest ens en pot donar moltes. La desafecció de l'Ernest davant del PSC va creixent, de manera que l'11 d'octubre del 2012 abandona la militància al PSC i crea una nova formació que és Nova Esquerra Catalana. Més tard, aquesta formació ha esdevingut justament en el Moviment de Catalunya i altres companys amb el que avui en dia és Moviment d'Esquerres. Ernest Maragall va concórrer a les eleccions del Parlament Europeu el 2014 com a número 2 de la candidatura d'Esquerra Republicana, encapçalada amb Josep Maria Terricabres. Es van aliar amb la coalició d'Esquerra pel dret a decidir, formada per RC, per Nova Esquerra Catalana i Catalunya Sí. Van aconseguir 2 diputats, de manera que l'Ernest Maragall va sortir elegit. L'endemà de les eleccions, l'Ernest Maragall va assegurar que el seu escó el traspassaria el Jordi Soler, que era el tercer de la llista, el número 3, i així ho ha fet, a la meitat del mandat. Molt bé, el 2012 l'Ernest va dir i declarava que Catalunya ha de prendre ser un estat. A més de baixar al carrer, també vol dir que s'ha de tancar a escriure, ha de tancar a estudiar, a fer propostes i a debatre. I en tot cas hem de demostrar que som capaços de tirar endavant per nosaltres mateixos. Estem preparats? Ernest? Sí, bona pregunta. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí. Deixem a sola amb en Lluís Miquel, que és aquí acompanyant-nos i abraçant-nos, no?, d'alguna manera, amb en Pep Bargalló, company de moltes coses, i en aquells moments company de futur, no?, com a mínim, com tots vosaltres, com tots vostès. Mireu, aquests actes l'altre dia de Balaguer, i vaig dir el mateix, són un regal, perquè a més hi afegim aquest plaer de la il·legalitat, diguem-ne, no? És fantàstic, no? Clar, els de la nostra edat, els de la meva edat, això és com tornar als anys 70, no?
per desgràcia, però també amb un sentit positiu, perquè aleshores totes les divisions eren permeses, i tots els conflictes, i les... No funciona això? Ah, això sí, sí. Sí. Tots els projectes estaven sobre la taula, després les coses van com han anat i seria molt llarg repassar el que vam aconseguir i el que no. Però en qualsevol cas és moment també hi ha el que deia Alfons Palacios, torna a ser moment de recordar qui som i d'on venim. Sembla necessari, convenient. Doncs molt bé, som els que estem aquí, som tots catalans, tots ho sabem, que això és cert, enllà i en alguna mesura gràcies al fet que venim de molts llocs, d'una diversitat d'orígens i de tota mena, que l'únic que ha fet és entrar aquí, no? Amb tota la seguretat, i que també és el que en part explica que en aquests moments com a col·lectiu, com a societat activa, estiguem fent el que estem fent. Mira, on ens toquen aquí, jo crec que tenim el risc de caure en el fragor de la batalla, diguéssim. No ens hi deixem endur. Els que teniu responsabilitats, les institucions del govern o el Parlament, teniu l'obligació i el rol de practicar la batalla. En primera fila, en la trinxera més visible i més dura. No? Però nosaltres hem de guanyar una altra batalla. I és la batalla de la unitat civil d'aquest país. Nosaltres, la nostra funció és començar a construir el país i continuar construint Europa, o reformar la construcció d'Europa, com ens deia en Jordi, com em preguntava Jordi fa un moment. Hem parlat molt dels socialistes, i dels uns i dels altres. I els que ens sentim socialistes sabem que, com diu, que de poc no podem quedar en una trampa de pensar que hi ha dos menes de socialistes. No, el que hi ha són organitzacions, hi ha l'Estat, hi ha uns grans partits, es digui com es digui, hi ha unes cúpules que estan intentant apropiar-se d'ideologies, estan intentant apropiar-se de sobiranies. Ahir o aquest dematí ho ha dit el portaveu socialista del Congrés de Diputats. La sobirania no se puede trocear. No, el que són incapaços és de compartir-la. Tant de bo haguéssim sigut, no? Fa anys. Però, a més de la sobirania, han d'apropiar-se de tot, no? Del país en el sentit més... Aquí estem visquent, si m'ho deixeu dir, la resposta d'una societat que no s'ha deixat assimilar, que no s'ha deixat enorbear, que no s'ha deixat absorbir, que és el que, explícitament o implícitament, l'Estat espanyol, per molts diversos... diverses vies en el que hem estat en els últims anys. Mireu, els que estem en aquesta sala ens toca representar els que votarem que sí, que suposo, vull creure que som la immensa majoria dels que estem aquí avui, però de cap manera els que pensen votar que no, o els que pensen que és millor no votar. Perquè, mireu, a nosaltres ja sap l'Estat que no ens canviarà, que no ens condicionarà i ni es modificarà. Però el que està intentant l'Estat és capturar, robar el dret de vot dels que pensen votar que no, o dels que podrien votar que no. Bàsicament el que està fent és això. Està intentant deslegitimar i matar la base del projecte a través d'aquesta actitud. I per tant, nosaltres tenim aquesta doble funció, la de guanyar, com a ciutadans que tenim clar quina és l'opció que el país necessita en aquests moments. Ara podríem intentar discutir si els nostres socialistes som independentistes. El Pep m'ho ha dit des d'una vegada. Jo no sóc independentista. Sóc clarament partidari de la independència, que no és exactament el mateix. Amb tota naturalitat i convicció, i sense fer grans exhibicions, tampoc. I em sembla que bona part del moviment de la realitat que es viu en aquest país té a veure amb això, amb una actitud social que no és tan ideològica com politico-cultural, com ciutadà, el millor sentit de la paraula, de societat que sabem el que ha succeït, sabem el que
Ara podríem també repassar o refer el relat dels últims anys, dels últims 10 anys. Abans en Jordi feia referència al 2012 i la meva presumpta desobediència, però hauríem de remuntar-nos bastant abans. Hauríem de remuntar-nos en aquest inici fàctic d'un determinat procés que ens ha dut fins aquí. Per exemple, el 30 de setembre del 2005, quan el Parlament de Catalunya va aprovar el text de l'Estatut. Com a proposta d'entesa, ingenua segurament, ben intencionada, inequívocament federal com a proposta. Bé, i el recordo perfectament, i potser el qual d'aquestes aquí també el recordi, el clima que hi havia a la sala de l'executiva del Partit Socialista de Catalunya l'endemà, que ja era quasi en contra de ser l'eufòria, que era un moment de tret col·lectiu, d'impuls, de tirar endavant el país i de pensar que hi havíem obert una via d'unitat, d'empenta, i hi havia, jo semblava, un funeral. Un funeral acompanyat d'uns debats que us esteu viu. Però que de fet es van anar reproduint, agreujant i convertint en ruptura progressiva i en distància creixent. Per això, tot això no em fa oblidar, no puc deixar de saber que aquest país l'haurem de construir també amb els socialistes, amb els ciutadans socialistes. Igual que amb els ciutadans, deixem-ho dir convergents, amb els ciutadans del Partit Demòcrata de Catalunya, amb els ciutadans que voten o que volen votar el Partit Demòcrata de Catalunya, amb tants milers de ciutadans que avui estan recolzant Esquerra Republicana com a opció central des de molts punts de vista, amb els ciutadans que estem a més o que estan a la CUP. O sigui, aquest acte és també l'evidència que aquest projecte de país que tenim en marxa és unitat i és diversitat. I que les dues coses són imprescindibles. En aquests moments, de manera molt especial, ha de dominar la unitat, perquè estem en el moment del pols definitiu. En definitiu no és mai definitiu, res. Però en tot cas és decisiu. Però tots sabem també que si hi ha alguna esperança de poder tenir i alguna confiança en els altres mateixos prové de saber-nos diferents, de saber-nos rics, de saber-nos complexes, de saber que hi ha moltes coses per discutir, de saber que en algunes coses no em posaré d'acord amb el Jordi i en moltes altres sí. De saber que quan hauríem d'estar discutint, és a dir, el que no ens han deixat en aquest temps i en aquesta història, no ens han deixat discutir, no ens han deixat dibuixar el país. No hem pogut fer el dibuix de país que necessitem. Quina educació estaríem fent si comencem, no des de zero, perquè tenim molta riquesa, però si comencem en plena llibertat, quina educació podríem aspirar, ambicionar, construir, no, Pep? I tants altres que esteu aquí, i Carme, etc. I quina salut, i quina justícia. I això no ens ho han deixat fer, diguéssim. Per tant, haurem de fer-ho l'endemà. Però ho hem de fer. Igual que hem de discutir què li volem oferir, no demanar a Europa, sinó què li volem proposar a Europa, perquè Europa ens necessita. Europa és, en fi, és també la nostra pàtria i cada cop més ha de ser un espai de sobirania compartida. No hi ha sobiranies absolutes, suposo que tots ho sabem. En aquest món no és possible pensar que tinguem resposta i solució per tot nosaltres sols. Dic que així ens esdevé. I, escolteu, deixem acabar amb una altra reflexió amb el mateix sentit. Jo no sé què passarà aquí a l'1 d'octubre. Algú potser ho sap millor que altres, si estem en condicions. Per tant, sabem, no necessitem ser, tinguem un xic més de confiança en nosaltres mateixos. Ja sé que no sabem exactament quan i com arribaran les paperetes. Ja sé que no sé exactament si les urnes seran totes en els seus llocs adequats, quins col·legis electorals i quines adreces seran. Ja sé que no sabem qui estarà a les meses. Tant se val, si és el de menys. El que compta és que nosaltres sí que sabem el que volem fer i sabem el que passarà a l'1 d'octubre. I a l'1 d'octubre votarem. I com que votarem, guanyarem, sigui quin sigui el resultat. Però deixem afegir encara una altra. Mireu, si l'Estat se'n surt, aquí estem, és massa fàcil, no?, anar a la comparació entre la raó de la força i la força de la raó. Però
la raó de la força sí que la deu estar. És possible que se'n surti enganxant, requisant, impedint, prohibint, tot el que està intentant. Però com més faci això, com més èxit tingui en la seva persecució, en la seva evidència antidemocràtica, més força ens farà davant del món i davant de nosaltres mateixos. I si el dia 1 d'octubre l'èxit de l'estat fos que no és pogués votar les condicions que tots nosaltres sabem i volem que podem tenir, l'espectacle democràtic que serà aquest país, al carrer, a les viles, a les places, als pobles, a les ciutats de Catalunya, serà encara més potent. De manera que estiguem absolutament segurs, absolutament tranquils respecte del que nosaltres farem l'1 d'octubre. Guanyarem, per una via o per l'altra. Perquè tenim no només la convicció i la determinació, sabem que tenim també l'eina principal, que és el respecte per nosaltres mateixos i pels altres. I al revés no és així. Però amb aquestes eines, amb aquestes armes pacífiques, la voluntat, la determinació, el respecte, la llibertat serà encara molt més gloriosa. Visca Catalunya. Moltes gràcies, Ernest. Has estat sintètic, eh? Pensava que t'allargaries més i crec que... No, ja us... No, és possible, és possible. És possible, però... Sí, no, és perquè a més doncs hem d'aprofitar perquè no tan sols hi ha d'haver la veu que està a la taula, sinó també la veu que està a la platea. I per tant hem de donar també veu a la platea. Molt contents, consellera, honorable consellera, de que estigueu aquí avui amb nosaltres. Gràcies, moltes gràcies per haver vingut i per estar acompanyant en aquest acte que li don molta rellevància amb la vostra presència. Meritxell Serret i Aleu és llicenciada en Ciències Polítiques i d'Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona i té postgrau de direcció general per la Universitat Oberta. Està directiva d'Indústries Agropecuàries, també ha realitzat tasques dintre de la Unió de Pagesos i com a coordinadora tècnica de la Fundació Món Rural. Va ser regidora de l'Ajuntament d'Abellfogona de Balaguer, que és el seu poble, que és on va néixer, com independent per Esquerra Republicana de Catalunya. Ha estat membre de la Secretaria Nacional i coordinadora de la incidència política de l'Assemblea Nacional Catalana i des de 2009 és el president de l'Associació Cultural del Xoc de Abellfogona, etc. És la nostra consellera actual d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya. Gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Salutacions, vull dir, molt bon vespre a tots els socialistes, republicans i demòcrates que som avui aquí reunits. La veritat és que fa goig veure la sala. Ens falta algú de la CUP que també està així. Bueno. També hi són, doncs, si volen pujar després de l'assemble o quan fem l'intercanvi d'opinions, els afegim. Però jo crec que també dintre del de demòcrates hi són tots. Per tant, i com dèiem, ara més que mai hem de posar en valor el que ens uneix. I hem de posar en valor la cultura i els valors democràtics que fa anys que aquí a Catalunya hem posat a la base de la nostra educació, a la base de la nostra convivència i amb els quals tenim clar que és amb els que volem construir el futur. M'havíeu demanat no, que expliqués també de cara a raons d'aquesta campanya del sí, per tant, si us sembla, faré primer una part no, d'aquesta campanya del sí, aquesta campanya de per què volem la República Catalana i com ho estem visualitzant també per la part sectorial de l'Estat de l'Agricultura, però després també hem de fer sí o sí un esment de què més ens estem jugant aquest 1 d'octubre. És evident que la campanya del sí tots tenim, crec, molt clar el que ens pot aportar de nou construir aquesta república catalana que l'estem construint a més des de baix, insistir llavors en aquests valors democràtics que tenim clar que volem, construir des de baix la república.
Però a més, i aquí ja me'n responc una mica, no? La pregunta que li feu a l'Ernest de si estem preparats o no, jo estic fermament convençuda que sí, la societat catalana està més que preparada per tirar endavant la república, ho estem en tots els àmbits i en tots els camps, i durant aquesta legislatura a més ho estem demostrant de manera intensa al Parlament, al Govern, després evidentment el Tribunal Constitucional com pot ens ho tomba, tota la llei de pobresa energètica, o la llei d'igualtat efectiva, o tot el que pot ho tomba, però estem preparats, sabem què volem i sabem com fer-ho, i això és bàsic. Sabem que volem ser un estat on hi hagi polítiques socials i ho estem fent, estem fent la renda garantida. Sabem que volem un estat que a nivell econòmic sigui sostenible i que es guanyi aquest respecte i confiança en el món i en els mercats internacionals, i ho estem fent. Reduït el pagament a proveïdors a menys de 30 dies, la qual cosa els farmacèutics celebren molt. Hem aconseguit també reduir un 85% el dèficit públic, i sobretot aquí els ajuntaments, a reduir molt el deute que tenien els ajuntaments, que reverteix directament en el benestar de tots els ciutadans. Per tant, tenim molt clar què volem i sabem com fer-ho, i ho fem. Què passa? Que ens falten eines, ens falten competències, ens falten recursos públics que generem nosaltres mateixos, però que no ens retornen com ens hauríem de retornar, i tot això perquè hi ha un estat que no ens estima. Ho podríem dir de moltes maneres, però bàsicament és això. No ens estima perquè no ens respecta, perquè no ens ajuda a tirar endavant aquest país que sabem què volem i com ho volem. I en lloc d'ajudar-nos-hi, ens posa sempre traves. Per tant, tenim molt clar què volem i sabem com fer-ho. Hi ha polítiques agràries i d'alimentació també. També tenim molt clar que volem una política alimentària de país, una política alimentària que estigui basada en la producció local, en el que produïm arreu del territori català. Tenim una riquesa enorme a Catalunya, tenim una gran sort, tenim un país molt regregat, això vol dir que tenim des de la plana fins a la muntanya, fins a la costa, fins a les fondalades, tenim una diversitat d'ecosistemes que fa que podem produir de tot, i molt bo. En un món cada cop més globalitzat, poder-se diferenciar d'aquesta manera, individualitzar i singularitzar el que produïm, és una oportunitat enorme, competitiva, i que ens pot generar moltes rendes i molta riquesa. I el que necessitem per poder afavorir aquesta política alimentària basada en aquesta producció local i en aquesta gestió sostenible del nostre medi, aquest 90% del territori que tenim de país que rural, el que necessitem és poder adaptar al màxim les polítiques amb aquestes diferències de cada zona. Necessitem màxima capacitat de fer polítiques adaptades i necessitem, evidentment, recursos per poder acompanyar tota aquesta innovació, tot aquest acompanyament als projectes empresarials i als models de negoci que necessitem, perquè necessitem, sobretot, que hi hagi joves que vulguin viure als entorns rurals, que vulguin i que vegin que poden desenvolupar projecte professional i de vida a les nostres comarques. I això ho sabem, sabem el que volem, sabem com fer-ho. La qüestió és com aconseguim aquestes eines. I l'Estat en això el mateix. No ens ajuda, no ens ha ajudat i no ens vol ajudar. I de fet, no només no ens permet adaptar els ajuts de la política agrària a les necessitats de les nostres explotacions, sinó que a més, cada vegada fa més aquestes polítiques de recentralització que van a la banda de treure'ns capacitat de decidir sobre les polítiques i en la banda de treure'ns recursos. No? El programa de desenvolupament rural, els que sigueu més avesats amb el sector agrari, són uns ajuts que es programen per 7 anys, del 2014 al 2020, que és la principal política agrària europea, i l'aportació de l'Estat s'ha reduït en més de 170 milions d'euros. Això què vol dir? Que els nostres pagesos reben menys 170 milions d'euros. I evidentment la Generalitat, no? Intentem compensar, però amb l'espoli fiscal que estem patint de manera general, resulta que en el fons anem perdent. Necessitem aquesta plena capacitat com a Estat per decidir les polítiques i per gestionar els nostres recursos. Per tant, ho tenim molt clar. Volem sobirania alimentària de país i això vol dir competències per decidir les polítiques agràries de producció, les polítiques alimentàries per assegurar una correcta accessibilitat als aliments a tota la ciutadania i unes polítiques alimentàries de dieta saludable, etc. Però, insisteixo, necessitem
totes les eines, totes les eines. Davant les pors que van llançant també amb tot el, no, amb tot el procés des d'un principi de si serem o no serem Europa, hem de tenir clar algunes idees. Primer, no, i aquest dia el Juncker també ho va deixar caure, algú diu que per error tenim prou de veterania com per no cometre aquests errors, per tant ho va deixar caure que respectarà, no, si surt el sí, i que per tant veurem, no, què passa. Potser sí que sortiran de la Unió Europea, però segurament trobarem la manera de que es torni a articular. En concret, i analitzant també les certeses que sabem i d'altres que anem intuint. Primer, certeses. Catalunya som a portar dos nets a la Unió Europea. A portar dos nets. Això vol dir que cada any, si no m'equivoco, i aquests dies han sortit les balances fiscals del propi senyor Montoro, i reconeix que aportem uns 1.700 milions d'euros a la Unió Europea, les polítiques agràries anualment en suposen uns 300 milions d'euros. 1.700, no? En rebem 300. Per tant, hi destinem molt més del que rebem i per tant necessitem per les polítiques agràries. Primera. Segona, els mercats no es tanquen d'un dia per l'altre. Les nostres empreses compleixen amb tots els estàndards i tots els requisits que fa falta per vendre als altres mercats. I, de la mateixa manera, el nostre, perquè també venem, però també som consumidors, eh? Som un gran consumidor, per tant, els nostres consumidors, no? Seguiran també demanant els mateixos requisits que fins ara a qui ens vulgui vindre a comprar. Per tant, això no canviarà d'un dia per l'altre, al contrari. Hi haurà qui m'interessarà que això no es mogui gens ni mica, nosaltres els primers. I continuarem mantenint, i això és la gran feina que es va fer al Parlament amb la llei de transitorietat, continuarem advertint a tothom que nosaltres no canviarem la manera de produir, no canviarem els nostres requisits i per tant donem tota la confiança jurídica als mercats internacionals. I un altre element que hem de tenir molt, molt present, la PAC, la política agrària, són drets i deures. Són els ajuts, són un dret que tenen els pagesos que se'ls reconeix durant tot aquest període. Per tant, la Unió Europea no obviarà, no pot obviar d'un dia per l'altre els drets i deures que tenen com drets aquests pagesos amb ella. Perquè hi ha gent que cobra els ajuts agroambientals i té uns drets, uns deures durant tot aquest període, durant 5 anys. O amb plans de competitivitat o amb d'altres. Per tant, que ningú es pensi que això és, no? D'un moment per l'altre ho perdem tot, ni molt menys. Per què diem que això no és tan ràpid? Perquè hi ha també algunes certeses. Si recordeu, es va votar el Brexit, es va aprovar el Brexit. Us puc ben dir, perquè hem tingut ocasió de parlar amb gent d'Escòcia i també amb gent de la Unió Europea, amb ras i curt no saben massa com fer-ho. Per tant, els pagesos encara estan plenament dins de la PAC, els pagesos anglesos, i evidentment la Unió Europea sap que d'aquí al 2020 doncs, anem mantenint i després anem veient com anem fent. Perquè doncs, és un dret i un deure que està programat d'aquí al 2020 i no és tan fàcil negar-lo ni de ben curt. Per tant, confiança. Tenim recursos de sobres com a país per tirar endavant les polítiques, per donar tot el suport al sector i Europa no es deixarà perdre Catalunya i Europa no renunciarà als ciutadans europeus que té ara, amb els que té drets i deures reconeguts, perquè són responsables, més que d'altres polítics que tenim ara mateix al capdavant del govern de Madrid. Parlat una mica a part d'aquesta de la campanya del sí, permeteu-me també dir que evidentment l'1 d'octubre hem d'anar a votar tots perquè volem tenir totes aquestes oportunitats, volem aprofitar totes les oportunitats que tenim com a país, que sabem que tenim com a país, com a societat, per tirar endavant i per construir un futur millor per tota la nostra societat, però
avui en dia, i després de tots aquests esdeveniments dels últims dies que està demostrant i que està traient la careta, que s'està dient molt, el caràcter repressiu i el caràcter de regressió democràtica de l'estat espanyol, l'1 d'octubre ens estem jugant molt més. L'1 d'octubre ens estem jugant la cultura democràtica del país, els valors amb els quals hem de continuar convivint amb la nostra societat. Confessió, jo vaig néixer el 1975. És un any, se suposa, no?, d'aquells que assenyalaven. Un any que se suposa que s'acabava el franquisme. L'any que se suposa que entrava de ple la democràcia. No? Jo vaig néixer el 1975, vaig estudiar a l'escola pública, a mi em van explicar que vivíem en un estat, no?, que hi havia diferents nacionalitats, diferents llengües, diferents identitats, que totes la respectaven, que hi havia les autonomies, no?, que podien desenvolupar-se, no?, i tenir, si cal, no?, aquesta capacitat d'adaptar a les necessitats de la seva societat. Tot això ens ho van educar. I a mesura que creixes, i veus, no?, més com funciona tot plegat, i contrastes, i te'n vas adonant que això aquí ens ho creiem, però a l'estat espanyol i a molts altres llocs potser no s'ho van creure. Potser no s'ho van creure mai. I, per tant, com que, i ho dic així, no vam viure, no?, el que ara ens volen aplicar, aquella repressió, aquella regressió de drets, també, i com que hem estat educats en aquests valors i cultura democràtica, som molt conscients, i per això potser també ho fem de manera molt desinhibida, de reivindicar els nostres drets. I de manera desinhibida dic que no tenim per què demanar permís per sentir-nos catalans, o per parlar amb la nostra llengua, o per reivindicar els nostres drets fonamentals com el dret d'autodeterminació. Perquè tenim aquesta cultura democràtica i aquests valors. I això és gràcies també, i aquí ve la dignitat, als que van lluitar, perquè els que van néixer el 75 endavant no haguessin de patir la repressió. Una altra idea fonamental que hem de tenir tots molt clars. No estem fent cap delicte. Ens ho volen fer creure que, no?, que això és il·legal. No és il·legal. El que va aprovar el Parlament de Catalunya no és il·legal. El que és il·legal és que no deixessin cap altre marge per poder fer un debat constructiu com es volia. Perquè es volia fer una ponència, es volia fer una comissió, es volia fer un debat democràtic com cal. I no ho van deixar. Això hauria de ser delicte. El que van fer el Parlament no és cap delicte. El que van fer el govern signant la convocatòria no és cap delicte. I el que estem fent els ciutadans cada cop que ens reunim o que anem a penjar cartells no és cap delicte. I que el fet que els ajuntaments i els alcaldes permetin que els ciutadans del seu poble exerceixin un dret fonamental com és votar, perquè se deixen els locals, no és cap delicte. I això ho hem de defensar. No podem. Evidentment, hem de respondre de la manera que estem fent, amb civisme, amb molta ironia, als seus atacs i als seus envits. Però hem de tenir molt clar que no hi ha cap delicte en defensar els drets fonamentals. És evident que això, estem vivint repressió i regressió democràtica d'una manera que jo, francament, no em pensava que arribessin a segons quins extrems, perquè també, bueno, potser el bagatge de politòloga, no?, fa pensar de dir, bueno, ara, si fossin intel·ligents, haurien de fer això, no?, per canalitzar, però la veritat és que estan fent tot el contrari. Per tant, el que sí que és evident és que aquesta actitud de l'Estat, aquestes accions de l'Estat, no poden deixar cap demòcrata indiferent. Cap persona que hagi estat educada amb aquests valors, que cregui en la democràcia i en els drets fonamentals de la ciutadania, pot sentir-se indiferent i mirar cap a una altra banda. I aquí correspon parlar potser de les estructures aquestes de partit i també intentar rebatre algunes de les
idees falses que llancen. I preguntar i demanar realment, amb el PP hi ha poca cosa més que li pot preguntar o demanar, perquè no hi confio. Però amb l'electorat del PSOE, potser sí que li hem de preguntar i demanar ben bé què. Perquè ells ens acusen de no voler negociar. Ens acusen de que no volem negociar i que per tant que hem d'estar disposats a renunciar. I la pregunta és renunciar a què i negociar a què. Hi ha hagut opcions i maneres de debatre democràticament que han renunciat i no han volgut dir de què, les han bloquejat i les han anat a denunciar i han fet tota aquesta roda de tribunals constitucionals. Negociar què? És a dir, hem de negociar una pregunta, la tenim molt clara. Hem de negociar una data, l'1 d'octubre és tampoc com qualsevol altre. Hem de negociar que el color de la papereta, què? I quan parlen de renunciar, què volen dir? Què pretenen? Que entrem a negociar per renunciar al nostre dret fonamental d'exercir el dret a la determinació? En el fons és això el que diuen? Doncs no. No hi pensem renunciar. No entrarem en una taula a negociar per renunciar a un dret fonamental que tenim com a ciutadans. No ho podem fer. I com a demòcrates, això ho hem de tenir tots molt clar. I si som demòcrates de veritat, no ens poden demanar que renunciem a un dret fonamental. Que és un dret fonamental, a més, que ens reconeix el món. Perquè el món ens està mirant. El món ens mira. I d'acord, la diplomàcia és hipòcrita, i ningú no dirà massa res fins que no sigui el moment. Però ara, aquests dies, si esteu atents, ja comencen a parlar. Des de diputats danesos, des del govern de Bulgària, comencen a parlar. Hongria o Bulgària? Hongria, perdoneu, un lapsus. Comencen a parlar. Tenim també el gran Julian Assange, que no vull menys tenir, però déu-n'hi-do. Per tant, comença a parlar la gent i comencen a fer evident que és un dret fonamental que tenim, el dret d'autodeterminació, que complim tot el que cal complir per poder exercir el dret d'autodeterminació. Per tant, no tinc per què renunciar-hi. Vaig néixer el 1975, m'he educat amb els valors de la democràcia, soc conscient de quins drets tinc i no hi penso renunciar. És evident que viurem temps, no?, i uns dies que seran complicats, ho hem dit, com més repressió, més civisme, més democràcia i sobretot, per qui ens toqui organitzar l'1 d'octubre, solucions. I a cada trava que ens fiquin trobarem solució. Ja ho diuen que quan es tanqui, no?, una porta sobre una finestra, doncs aquí haurem d'estar-hi tots. Però aquí també és important el que deia abans, no?, la gent de la Unió i l'Assemblea, que això ho hem de fer tots. I ho deia també l'Ernest, això és cosa de confiança. El Parlament, el Govern, hem donat confiança a la ciutadania de que això ho anem a fer, que ho estem fent, que això va de debò, i la ciutadania ha de donar també la confiança, defensant també aquests drets fonamentals, on calgui, com calgui, quan calgui. Sí, bé, això sí, eh? El com, no, en cap cas hem de respondre a les seves intimidacions i els seus intents d'arribar a l'agressió, mai de la vida. Però sí, amb tota la valentia i tota la serenor que com a poble català sabem tenir per aquesta cultura que ens hem estat falcant durant tants anys. L'1 d'octubre ens hi juguem molt. Ens hi juguem la república, sí, però molt més que la república. Ens hi juguem el que deia, un futur d'una societat amb una cultura basada en la convivència i en el respecte a la diversitat i a la diferència i amb la llibertat i tots els valors democràtics que tenim la societat catalana. No participar a l'1 d'octubre és avalar aquesta cultura de la repressió, aquesta cultura que ens suposa tornar una altra vegada cap al feixisme. Per tant, l'1 d'octubre participar-hi és no només defensar la democràcia, sinó contribuir a construir un futur sense feixisme, sense tot aquest rerefons que encara es manté a segons quines estructures i segons quins àmbits. I estic convençuda que la majoria de la ciutadania ho té molt clar, joves i no tan joves, perquè la gent que vau, no, sou d'abans del 1975 i que teniu memòria i que vau haver de viure o mal viure el que era viure sota una dictadura, no podeu
voler de cap manera tornar en aquell context. La majoria no, n'estic convençuda. I la gent jove que tenim molt clar que en el futur del segle XXI, una societat globalitzada, on el que impera són aquests valors democràtics, de cultura de cooperació, de convivència i de construir futur plegats, tampoc volen viure i construir un futur en una societat amb valors feixistes. Per tant, per acabar, perquè potser m'he llargat massa, tenim clar que és un dret inalienable, un dret fonamental, el dret d'autodeterminació, com el dret de reunió, com el dret d'expressió, com tots aquests drets que tenim conquerits i que no hi pensem renunciar, i que tenim també molt clar que construir la República Catalana no és anar contra ningú, no ha sigut mai anar contra ningú. Estan llançant missatges, penso jo, funestos a la resta de societat espanyola dient-los que anem contra ells, és fals. Mai hem anat contra ningú. Al contrari, volem ser bons veïns, volem que a Espanya li vagi molt bé, però tenim clar que volem una República Catalana. Volem una república de les persones i de les persones. I aquí ens ho juguem tot l'1 d'octubre. I per això sí que és important que siguem tots els que som avui aquí conscients del que anem a defensar l'1 d'octubre, però sobretot que ho expliquem i que siguem capaços de convèncer a tothom que és demòcrata i a tothom que té clar que vol un país amb una cultura democràtica de veritat. I això, moltes gràcies. Mireu, la consellera ens ha dit que el món ens està mirant. Fem tots una mica avui una cara com a seriosa. Potser perquè s'han tractat els temes de forma seriosa. Ara ja us veig el riure. Però estem davant, com diu l'Òmnium, com diu l'ANC, amb la revolució dels somriures. I per tant, us vull veure tots somrient, perquè a més estem de festa major. Cosa que fa que, bueno, amb el meu alcalde, gaudirem de la festa. Per tant, escolteu, encara potser podem tindre, si algú vol fer alguna qüestió, vol plantejar alguna qüestió als ponents a la taula, podem d'alguna manera donar la veu a la platera. El Javi no se'n pot estar i demanar-li el micro. Hola. Moltes gràcies. Primer dic als diputats que estem orgullosos, almenys jo estic orgullós del meu Parlament, i al govern, a la consellera, que també estic molt orgullós del meu govern i que em transmet un munt de confiança. Fer aquesta consideració. Faig una proposta molt curteta a la consellera i una pregunta a l'Ernest. La proposta molt curteta és, si pot ser, expliquem més la renda garantida de ciutadania. Posem-la en valor perquè el soroll mediàtic per temes tan bàsics com el de si tenim o no tenim una democràcia o fins a quin punt, ens sorgeixen propostes tan importants que ens fan tan diferents i que jo crec que tothom les ha de tenir molt clares. Fet aquesta proposta, la pregunta per l'Ernest. Quina valoració fas dels matisos importants introduïts per Juncker en la seva resposta a una pregunta molt concreta que preguntava pel referèndum de l'1 d'octubre i que va començar amb un I was expecting this, he estat pensant en això, i que va dir que malgrat respectar les coses espanyoles al Tribunal Constitucional respectarien la decisió que prenguessin els catalans. Tot seguit afegia que caldria un reingrés per considerar Catalunya un estat de la Unió Europea. A propòsit d'això, també, com creus que anirà aquest reingrés o quina valoració en fas? I al mateix temps dels Estats Units, el mateix dia, i a més era el mateix dia que teníem el Tarracorre en la plaça, per tant va ser un dia orgàsmic. Els Estats Units plantejaven també un matís molt rellevant, que és que negociarem amb el partit o entitat que sorgís del resultat del referèndum. Quina valoració en fas? És una bateria de preguntes, Javi. Jo puc dir que la proposta ho recullo. No, de fet, amb la consellera Bassa, que és la que ha estat durant tota aquesta legislatura batallant per aconseguir els acords per tirar endavant la renda garantida, tenim molt clar que és una de les joies de la corona, aquesta legislatura, i
de cara a traslladar encara més clarament a la ciutadania que tenim molt clar quina mena de país volem, que sabem com fer-ho. I de fet, ara s'està ja tirant endavant i s'està començant a organitzar tot per engegar ja la maquinària ara a partir de l'octubre-novembre. Ja s'han fet els cursos de formació del personal i s'està ja mobilitzant absolutament tot per començar a aplicar ja enguany la renda garantida. Però sí que prenc nota de la proposta i si de cas ja li demanaré fins i tot que us fes arribar hasta alguna mica d'informació perquè ho vulgui fer. Sí, ja, si em deixeu, deixa començar una cosa que amb això que va explicar la consellera, que no cal afegir res al que ha explicat, però potser sí afegir una consideració que és també d'alguna mesura europea, i per tant, però del que tu em preguntaves. I és que, amb això que deia abans que no ens hem deixat parlar del país, tampoc ens hem deixat saber realment què ens està passant, i com ens comparem, i com ens contrastem i com podríem ser. Una de les conseqüències del dèficit fiscal que tenim, no la menor, és que si ens comparem les regions del mateix nivell de producte interior brut, la mateixa riquesa general de tota Europa, nosaltres som els que tenim la pitjor situació de pobresa relativa, és a dir, la pitjor situació de desigualtat interna. I aquí hi ha, en fi, no dic que l'única causa sigui el dèficit fiscal, però aquí hi ha una explicació, hi ha una causa efecte explícita en aquest sentit. I em sembla que en part la política de renda garantida intenta també afrontar això. Però és obvi que al darrere d'això hi ha un debat de model econòmic, de política fiscal, de moltes altres coses que efectivament podrem fer a partir del 2020. Aleshores, en relació al Juncker i companyia, jo també deixem començar una mica més lluny. Nosaltres, amb aquest procés que hem intentat explicar, i jo passa breument, com deia Jordi, jo crec que tots estarem d'acord si dic que en el 2010 aquí es va produir una reacció amb una cosa especialment d'indignació. Vam expressar una indignació i la vam expressar al carrer, tots junts. Que el 2012 havíem convertit l'indignació en afirmació, aquí estem, sabem on som, i vam prendre consciència. I que el 2014, 16, 17 hem convertit l'afirmació en projecte. I en quasi decisió, la decisió és l'octubre. Doncs al mateix temps, la Unió Europea, el Juncker i els diputats i la societat oficial de les institucions han fet un recorregut una mica paral·lel. Han passat d'una aparent indiferència o distància, o distància, de què ens parlem, això? Clar, no ens toca, no. Tenim altres problemes que els tenen, els tenim, perquè també són nostres, han anat passant de la indiferència a la curiositat i a l'aproximació i a veure aquí què passa. Perquè clar, no som conscients de que, a veure com dir-ho, el comportament de mobilització col·lectiva social que hi ha hagut a Catalunya els últims 7 anys és absolutament excepcional en termes europeus. El que han fet Òmnium i l'Assemblea Nacional, al davant, la societat al davant i els partits. Aquí no hi ha un moment de líders que han arrossegat. Els líders han seguit, més aviat, afortunadament. Han estat a l'alçada. Però qui ha protagonitzat això és aquesta societat catalana que a l'Assemblea i Òmnium, i l'àmbit del govern també, el món local, i representen tan explícitament. Doncs aquest espectacle ha anat captivant l'interès, la curiositat europea. I ara, després de la indiferència i després de la curiositat, i el treball de molta gent, del govern, de les relacions exteriors, de les institucions catalanes, del Procat, de les relacions exteriors, etc., doncs s'ha anat creant un gruix de respecte. Diferència, curiositat, respecte. No, quan el Juncker parla ara, està expressant això. I ja no s'atreveix a dir simplement això és una qüestió interna que no ens afecta, que no ens interessa, ja us ho fareu, i això que és el que deien fa 2 anys o 3 anys. Hi ha vingut masses missions diplomàtiques i masses diputats europeus o nacionals, estatals de tots els països europeus. I han vist de prop més o menys el que estava passant aquí. I han vist també els 11 de setembre de què anava el pany. De manera que, escolta, aquesta no és menor en absolut, aquesta expressió. Ara, deixem afegir un punt també de... Això no vol dir que ja estigui guanyat.
ni vol dir que sigui automàtic. Abans el conseller ho ha explicat molt bé, no cal afegir ni res. Però em sembla que el que va apareixent és que la Unió Europea, com has demostrat ja moltes vegades, buscarà i trobarà la millor solució per resoldre una situació nova, diferent de qualsevol anterior, però que té un interès comú compartit general, que és mantenir a Catalunya dins la membre i els ciutadans catalans com a membres de drets i deures de la Unió Europea, amb tota seguretat. Això trigarà una setmana, un mes o un any, tant se val. L'endemà ningú ens trobarà res, la subvenció seguirà arribant. I si no arriba, vol dir, primer, hi ha una primera constatació, si no arribés vol dir que ja ens han reconegut. Que Déu-n'hi-do. I a partir d'aquí, llavors ja parlarem des d'un altre estatus, no? Des d'un altre... A més, que jo crec que és millor que arribin i que tinguem capacitat i responsabilitat per anar conduint els consells en aquesta direcció de pragmatisme. Mira, de cara a l'octubre això tampoc és menor, perquè ahir parlava amb la Maria Badia. No necessiten més, observadors. Ja tenen cua de gent que vol venir. Per fer d'observadors, o possiblement per estar, per veure, per assistir, per estar a prop, per contemplar... Per això us deia abans que l'1 d'octubre ja hem guanyat per si el que passi. Però en aquest terreny també. Però també aquí tenim una especial responsabilitat. Davant d'aquests observadors i davant d'aquesta curiositat europea, hem de guanyar per 5-0. I llavors el Juncker ja firmarà ràpidament. Jordi. Sí. Si permets, Ernest, una mica per complementar, jo a Junts pel Sí hem tocat ser el portaveu de la Comissió d'Acció Exterior i, per tant, quan algun periodista estranger o algun... No, el president de la Comissió d'Exterior és la Marta Pascal. Jo soc el portaveu de Junts pel Sí. Per tant, he tingut ocasió de parlar... Doncs he tingut ocasió de parlar, és a dir, ha vingut molta gent, és veritat, fa 5-6 anys hi havia certa diferència, però en els darrers temps s'ha produït una avalanxa, no sols de mitjans de comunicació, importantíssima, jo m'he entrevistat en els diaris més importants de Suècia, de Dinamarca, etc., sinó a més a més amb parlamentaris. En relació amb això del respectarem que diu el Juncker, amb tota aquesta gent amb la que he parlat, sí que els meravella aquest procés, que és únic, perquè això no ha passat mai a Europa ni al món, un procés d'independència cívic, pacífic, democràtic, al carrer... Estem fent història, no? Però jo crec que, i és molt important fer-ho notar també, que els subleva el fet que no es deixin votar. És a dir, al final hi ha, per molta gent d'Europa i del món, perquè també han vingut de Sud-amèrica, l'altre dia van venir dos diputats del Brasil, dos d'Argentina, dos de Xile i dos d'Uruguai. Més enllà del debat independència sí, independència no, el subleva, i valgui l'expressió, el fet que no es deixin votar. I crec que això ha calat molt fons, també, i crec que és un argument molt de pes. No? Per tant, quan en Juncker diu respectarem, no ho diu pas com a independentista, sinó que ho diu com a demòcrata, entenc. Respectar tot els tribunals espanyols i les cortes espanyoles. Però escolti, si els catalans decideixen ser lliures, ho respectarem, no? Jo crec que ho diuen com a demòcrates, perquè això ha calat molt, aquesta manca de democràcia, aquesta falta de respecte d'un dels colors més importants. Deixa'm dir, tenim molts adversaris també. A Europa segueixen un grup d'estats. Sí, naturalment. I també hi ha els seus interessos. Partits, el Partit Popular, el Juncker va dir això, però el Tajani, que és el president del Parlament Europeu, fa 15 dies va dir moltes barbaritats. Aquest és un president PP pur, diguem-ne, a més amb una història de corrupció, ell també personal al darrere de fa uns tants anys. De manera que, però bé, que això també hi és. Si ho sentim, estem conscients que aquí tenim una realitat que és el país. Però penses en països com els països bàltics. Els avions. Els països bàltics, o Suècia, o Dinamarca. Estic molt d'acord amb el que dius. Bretanya, no? Estic molt d'acord amb el que dius que la raó democràtica acabarà passant. I si em permeteu afegir només, i de fet, ara també torno a prendre l'exemple del Julian Assange. No només és el fet de defensar els valors democràtics
el que tothom té clar que ens estem jugant l'1 d'octubre i per això estem despertant aquesta empatia a nivell internacional, sinó que, com no, ho deia també un dels seus tuits, el Julian Assange, venia a dir que en aquesta mateixa mostra ara de repressió de l'Estat hi ha la causa de que hagi nascut el moviment independentista a Catalunya. Per tant, aquesta pròpia revelació de la cultura o de la manca de cultura democràtica que té i que està tenint l'Estat espanyol i, per desgràcia, no, aquests dos partits principals, sistèmics, que són PP i PSOE, són, en el fons, també el motiu, no, i l'origen, i per tant la raó per la qual ha de guanyar el sí el proper 1 d'octubre. Algú vol dir alguna cosa? Si al final el resultat no arriba al 50% i no hem sigut capaços de mobilitzar-lo, tindrem un problema de legitimitat i segurament la interpretació que es farà del resultat serà que tota la part que no ha anat a votar votaria que no, que això és el que farà l'Estat espanyol segurament. La meva pregunta és, quin plantejament hi ha des del govern o des de les forces del carrer per mobilitzar-lo? I després, si és veritat, que jo ho he sentit però no me l'he llegit, si la llei de transitorietat contempla un adui si no hi hagués possibilitat de votar. No, si vols, a veure, la primera part, no, la llei de transitorietat no, la primera part. En relació a la participació, és a dir, si en aquesta llei del referèndum hagués imposat que fos efectiu hi hauria d'haver un tant per cent determinat de participació, estava claríssim que el que es feia era incentivar el boicot en el referèndum. Traient-ho, t'assegures, jo crec que la gent anirà a votar molt més del que va anar a votar el 9N i que per tant el tant per cent de participació serà alt, serà molt alt. Però al marge d'això és que quan l'estat espanyol va convocar el referèndum per ratificar la Constitució Europea i tal, hi va anar un 37% de la població. I es dona per bo. I el senyor Macron va guanyar la segona volta de les legislatives franceses amb no més d'un 40% de participació. Per tant, legitimitat, jo crec que sí. És evident, si va votar un 15% de la població, fem el ridícul. És que llavors potser és que no val la pena, no? Estem fent tot això perquè tenim el convenciment de que la ciutadania anirà a votar massivament i que superarem el 50% amb escreix. Perquè jo crec que la gent, fins i tot molta gent del no, vol anar a votar. Per allò que dèiem dels principis democràtics. Hi ha gent que li afecta no tant la independència sí o no, sinó el fet que, escolti, jo he lluitat molts anys perquè es pogués votar, ara que vol dir que em volen treure el dret a vot. Per tant, des del punt de vista de la legitimitat i de la representativitat, es va fer expressament de reposar-ho, de reposar un tant per cent fixa per esquivar el boicot que se'ns hagués fet i que jo crec que aquest tant per cent serà molt important, perquè els ciutadans sortiran a votar. Només una cosa molt curta. No sé si és d'aquesta tarda la notícia. Bueno, de fet, ahir va haver un acte d'Esquerres per la Independència i, en certa manera, tant el David Companyon d'Iniciativa com el Joan Giner de Catalunya Sí que es Pot, dels Comuns, però com que és un matxembrat allò també de Catalunya Sí que es Pot i dels Comuns, van cridar la participació, però avui ja és oficial. Ho ha anunciat l'Albano d'Antifatxin, Podem Catalunya farà campanya de la participació i farà campanya del no, i que també sumem això. Fins i tot.
Partit Socialista de Catalunya que no seguirà les directives del seu partit ni anirà a votar, encara que vagin a votar que no. Vull dir, no ens encaparonem amb els missatges dels líders dels partits polítics, perquè al final la gent és molt sàvia, fa el que vol, i per tant, afortunadament, ens sap els comuns i Podem s'hi apunten, encara que sigui per votar que no, però és que encara que Iniciativa el cos que surti dient els nostres no anirem a votar, la seva gent anirà a votar, molta gent anirà a votar, i del Partit Socialista està passant. Que exacte, diuen que participaran i que volen que la gent participi activament, Podem. Però qui vagi. Només per, i com a últimes reflexions, el tema de que no parlem ni parlarem mai de percentatges des de govern, en cap cas. I com bé deia, la llei de referèndum no contempla percentatges. Per què? Perquè la Comissió de Venècia, que tant, no?, molts interpel·len i diuen que han de seguir, doncs la Comissió de Venècia diu que no s'han de posar percentatges de participació, perquè si no, és evident que quan es vol fer un referèndum d'autodeterminació és perquè hi ha uns que volen i uns altres no. I normalment els que no volen són els que acostumen a tenir el poder de l'Estat, perquè si no, no farien el referèndum d'autodeterminació els que no tenen el poder de l'Estat. I per tant, amb el poder de l'Estat és molt més fàcil condicionar la no participació i per tant fer el boicot i que no es puguin arribar a determinats percentatges de participació o de sí, m'explico? Per tant, volgudament i perquè així està recollit, reconegut i dictat de manera internacional per tots els consensos i reconegut també per la ONU i la Comissió de Venècia, no hi ha llindar mínim de participació. És evident que des del govern, i sempre ho hem dit, volem que participi tothom. El que volem és que tota la ciutadania exerceixi el seu dret de vot. Els que defensem el dret a autodeterminació, evidentment, però els que no volen que Catalunya esdevingui un estat independent, també. Perquè també tenim molt clar que aquests valors de convivència, aquesta societat que volem tirar endavant amb aquests valors de convivència, és a través de la democràcia, per tant, a través del vot, com es reforça la convivència. Negar el vot no reforça la convivència. El que estem fent ara no és reforçar convivència i construir futur d'una societat ben unida i ben fonamentada, amb respecte. Per tant, els percentatges ni ens els plantegem. El que tenim clar és que volem que tothom exerceixi el seu dret, volem defensar el dret a vot i que tothom participi. I evidentment, el clam ara davant d'aquesta repressió de l'Estat és que els demòcrates, tots els demòcrates, votin sí, votin no, o simplement no tinguin opinió, vagin a votar i votin en blanc, votin sí o votin no, però vagin a votar. Perquè, insisteixo, ara és ja quasi defensar la democràcia l'1 d'octubre. Pel que fa a la llei de transitorietat, ja ho comentàvem, la llei de transitorietat, el que estableix la llei de transitorietat és que si guanya el sí, i després que es proclami, hi haurà entrarà en vigor la llei de transitorietat. Per tant, la llei de transitorietat va absolutament condicionada que es guanyi el sí en un referèndum i que, no, de manera reconeguda, es digui ha guanyat el sí, per tant, tirem endavant el procés d'independència, per tant, no, entra en vigor aquesta llei de transitorietat que és la que ens ha de donar la seguretat jurídica durant el moment de negociació i de transició. Aquesta és la voluntat de la llei de transitorietat. La llei de transitorietat per si no declara la independència, és després. Deixa'm afegir una ropa en aquestes que s'acaben de donar en relació a la qüestió de la legitimitat i la participació. Mireu, em sembla que tots estem d'acord, encara acaba des de fa unes setmanes, hem començat una carrera que 3 o 4 milions de persones fem de 3.000 metres d'obstacles, diguéssim. No? Però l'estem fent aquesta, i anem saltant, i arribarem a la línia d'arribada i estic convençut que hi arribarem les degudes condicions. Ara, en qualsevol cas, a més de les comparacions històriques, la gent que va aprovar l'Estatut d'Autonomia últim, que va aprovar no només amb
sense gaire entusiasme, sinó amb un percentatge perfectament descriptible. La gent que va participar, sobretot. El que ha canviat, és a dir, l'Estat, amb el que està fent, està canviant aquesta qüestió. Està afegint legitimitat a cada vot que s'expressi l'1 d'octubre. Una cosa és el debat de percentatges, en condicions normals, amb un referèndum organitzat tranquil·lament, amb garanties, etc. Quin valor té una participació més alta, més baixa? Es pot discutir d'això. Es pot comparar amb altres situacions, amb el Quebec, amb l'escola, etc. Amb el que vulgueu. Però amb una situació com la que estem, és a dir, escoltem, cada vot val per 10 o per 10%, eh? És a dir, si anem a votar el 40%, és com si haguéssim anat a votar en condicions normals el 80%. No ens enganyem, és a dir, és el propi Estat qui està legitimant l'argument de que una participació, la que sigui, legitima per tirar endavant i per prendre decisions. L'estem guanyant també, obligant-lo, en fi, amb el seu escreix d'autoritarisme, de repressió, de capteniment antidemocràtic, estan afegint legitimitat també als resultats, siguin els que siguin. Per la segona part de la pregunta que feia, la llei de transitorietat preveu que en el cas de que no ens deixin votar es faci un acudí. És evident que la llei de transitorietat no parla d'això. Però és que, primera, si això passés, han perdut el tot. No passarà, però és que vosaltres penseu que si vingués la Guàrdia Civil i ens prengués les urnes i no ens deixessin votar, no estaríem cap a casa i diríem, ja tornarem d'aquí 10 anys. No tenim un Parlament que està democràticament elegit i constituït i que per tant sabria prendre les decisions que li corresponguessin en aquell moment com les ha pres fins ara. És un escenari que jo no contemplo perquè anirem a votar, però si passés, tenim un Parlament que farà el Catalunya. Gràcies. Comença a ser hora potser doncs d'anar a sopar, no? Ja es comença a ser hora d'anar a sopar. I en tot cas, deixeu-me simplement afegir allò de que, escolteu, doncs, si dubten de, o no volen marxar d'Espanya, doncs potser tenen l'oportunitat d'expressar-ho. No, que no siguin rucs, que vagin a dir que no, perquè si no, potser resulta que sense que haurem marxat i ells no hauran expressat la seva opinió al seu vot. Mireu, li dono la paraula un moment al president perquè en tot cas faci una cloenda de l'acte i gràcies a tots per estar aquí. Bueno, aprofito també per contestar la pregunta al guant que ens llença els partits en aquesta campanya. Jo crec que tots, no només el partit, sinó el germani, a tots vosaltres, aquí hi ha dues campanyes, la campanya de la participació i la campanya del sí, i hem de fer les dues. Jo us deia al principi que nosaltres teníem claríssim que aquests eren els nostres dos eixos, que un dels papers que teníem els socialistes sobiranistes, no sé si petit o gran, era convèncer l'electorat socialista perquè vagi a votar, que sí o que no, perquè vagi a votar, és el que estem fent en aquesta campanya, a part de demanar el sí. No sé si us heu donat, però tan valent és el vot de sí com de valent és el vot de no. El vot del no és molt valent, perquè també per qui vota no va contracorrent. A més, tant el vot del sí com el vot de no ens uneix una cosa molt important, que és el dret a decidir. Els que votem sí i els que votem no estem exercint el nostre dret a decidir. I que aquí no defallirem per fer tot aquest treball en els dies que quedes. I, bueno, també animar-vos molt a vosaltres que convenceu els vostres veïns que votin el que siguin, si pot ser que voti que sí, però que votin. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquest acte de moviment d'esquerres i diumenge 1 d'octubre omplim les urnes de vots, omplim les urnes també de raons, d'arguments, de decisions col·lectives i individuals i sobretot omplim les urnes de somnis. Visca Catalunya!